I ara escolta'm, Quimet. Para bé l'orella, que t'explicaré una bonica història. Fa molts anys, en una masia molt i molt antiga, hi vivia un jove pagès. Cada dia, amb els primers raigs del sol, l'Arnau es llevava per poder fer totes les feines del camp. Solia gaudir d'un bon esmorzar. Necessitava molta energia per encarar bé el dia, perquè ja ho saps, Quimet, la feina del pagès és molt sacrificada. Després d'esmorzar, donava de menjar els polls i els porcs, llaurava les terres i, per acabar, anava a pasturar les vaques pels verds prats del Baix Berguedà. Tot això feia? Sí, Quimet. Un dia l'Arnau, havent dinat, va anar a reposar sota l'ombra d'un arbre. I no era un arbre qualsevol, no. Era una alzina molt gran i solemne. La gent deia que era màgica. S'hi estava tan bé sota aquell ombra que l'Arnau s'hi va dormir profundament. I vet aquí va començar a somiar. L'Arnau es despertà de cop. I a l'adonar-se de que tot havia estat un somni, s'aixecà amb força i amb un gran somriure a la cara. Mira, Quimet, jo no és que sàpiga gaires coses, però si alguna cosa sé és que, tot i que en aquesta vida s'ha de treballar de valent, també ens hem de permetre moments per gaudir, per estar amb els nostres i per deixar-nos endur. Però nosaltres encara som nens, Quimet. I ara ens toca jugar.